Bé, comencem la roda de premsa. Avui la feim amb en Rafa Muñoz, que és representant d'Iniciativa Verds Equo, i jo com a portaveu del PSM Més per Menorca en el Consell Insular. És una iniciativa conjunta que presentam sobre energies renovables i bueno, jo crec que és una satisfacció per les dues parts poder presentar aquesta proposta conjunta i poder fer que un partit que en aquest moment no té veu directa dins el Consell pugui fer sentir també la seva veu i les seues idees dins l'institució a través del que sí que podem ser i col·laborant d'aquesta manera en la feina d'oposició, que és importantíssima i fonamental. Jo crec que tots tenim molt clar que en aquests moments que vivim tan convulsos és molt important poder sumar esforços a l'hora de plantejar propostes i iniciatives. I aquesta, justament que presentam avui, és una proposta positiva, molt beneficiosa per Menorca i que nosaltres pensam que ha de rebre el suport de tots els grups polítics. La proposta ve arran d'un reial decret que es va aprovar el juliol, el va aprovar el govern central, que entenem que no beneficia en absolut l'ús de les energies renovables. Per dos motius, bàsicament, això després en Rafa ho explicarà més bé. Primer, a través d'un impost indirecte que penalitza de qualque manera aquelles famílies o aquelles persones que produeixen energia renovable per consum propi, a través bàsicament de plaques solars, és aquest peatge de suport que es diu, que ja és una càrrega afegida econòmica que nosaltres pensam que no és justificable de cap manera. I després també perquè s'elimina el que seria la possibilitat de traslladar o d'abocar a la xarxa tot aquell consum que es produeix i que les persones o la casa o allà on estigui no es consumeix. Per tant, a partir de no permetre aquesta contraprestació, també és una manera de penalitzar aquest consum. Fins ara, l'energia que un produïa, si en produïa en excés, ho podia abocar a la xarxa i això compensava després el que era el rebut de final de mes. Ara això tampoc es pot fer. Per part del Consell Insular de Menorca, s'ha de dir, i nosaltres així ho hem presentat a la proposta, que tant a través del Congrés d'Energies Renovables que hi vam ver, com a través d'actuacions, no només de paraules, sinó de fets, com pot ser posar, per exemple, una xarxa fotovoltaica, es diu així, Rafa, en el Consell Insular, per exemple. Tot això són mesures que ha fet el Partit Popular, que a nosaltres ens semblen que posen a la pràctica tot allò que van dir en teoria, que és de potenciar l'ús de les energies renovables a Menorca. És per això que pensam que la proposta que nosaltres feim, que és d'instar el govern central que elimini totes aquestes traves que està posant a l'ús de les energies renovables, ha de rebre el seu suport. I ara en Rafa ens explicarà la segona part. Bé, imagino que se sentirà bé. Bé, en principi, el que ens preocupa és el fet que Menorca té un consum molt baix d'energies renovables. Som uns grans importadors d'energies fòssils, el 98% de l'energia que es consumeix a Menorca ve de fora directament, ja sigui en forma de gas, ja sigui bàsicament en forma de derivats del petroli, i aquests combustibles cada dia, cada any augmenten de preu i signifiquen una minva important de recursos econòmics que no retornen perquè se'n van fora de Silla. Pensant que fa falta un canvi de model energètic i sobretot en la línia d'Europa 2020, en què se pretén que el 30% de l'energia elèctrica sigui d'origen renovable i el 20% de l'energia final també sigui d'origen renovable, Menorca estem encara molt en fora de complir aquest objectiu. El desenvolupament de les energies renovables pensam que és un tema estratègic, és algo que supera la capacitat pròpia dels partits, inclús de les institucions, s'ha d'implicar tota la societat. Les mesures legislatives que s'han adoptat des del govern central estan més ben pensades
en facilitar la retribució que reben les empreses elèctriques dominants, i aquestes basen la seva generació en combustibles fòssils, queda deixat de banda el desenvolupament de les energies renovables. El tema s'agrava a les illes, com és el nostre cas, en què és més difícil fer inversions perquè el capital és més disponible i el recurs energètic no és tan atractiu per als grans inversors. Pensant que Menorca pot desenvolupar un sistema 100% renovable, de fet els estudis del propi govern balear demostren que Menorca pot ser 100% renovable amb els recursos propis i gratuïts, no ho hem d'oblidar, que tenim, i que d'aquesta manera podríem millorar molt la capacitat econòmica de Silla, perquè Silla està estretament vinculada a la dependència de combustibles fòssils i l'economia està també vinculada a els combustibles fòssils. Si l'energia augmenta de preus, l'economia se ressenteix. Llavors, instam a adoptar mesures que permetin el desenvolupament d'energies renovables i que en la força que es pugui fer des del Consell Insular i també des del propi govern balear fer que el govern central reconegui la necessitat de fer una regulació adient per les renovables i que benefici especialment a les illes.